Què? Com va amb el Santi? Amb el Santi molt bé. No, amb el Santi. Ah, no va. Que vols dir que no va? Com fa que no quedeu? Que no cardem 6 mesos. No, que no quedeu. Ah, doncs igual, perquè des que li vaig dir que no volia follar, que no quedem. Ah? Així, com ho sents. Però no... no feia 4 anys que éreu col·legues? És que a mi m'encantaria fer un cafè amb ell, saps? És que no hi ha manera. Saps què has de fer? Tu has d'anar a casa seva a buscar-lo. A casa? Ah. Que no, ties, que no, que curra, que està tot el puto dia al curro. Mira, doncs saps el que has de fer? Has d'anar al seu curro, Això. Això. Al curro? Besos de agua que me abrumaban en la playa con amiga. Besos de... Besos de agua. Que no hi ha manera, que està treballant i quan et treballa no se'l pot molestar. Però tu, doncs vas al curro i entres. Entres, home, entres. Con amiga i el sol. Pots fer una pausa per fer un cafè amb mi? Tia, que estic currant. Que no el puc molestar. Però què són aquests modals? Joana, què són aquests modals? Mira, saps el que has de fer? Has d'anar allà amb una metralleta i li dius: xaval, vine amb mi a fer un cafè, sí o què? Perquè fa molt que no quedem, què passa? Que només vols follar amb mi? I ja està, no som col·legues, Pam, pam! I li fiques la metralleta al cap. Exacte. Que facis un cafè amb mi! Val. Mira, passa. Doncs no ho descarto, No us piquen els llavis? El de dalt o els de baix? Els de baix. Quieta! Soc l'heteropatriarcat. Penya, que estic currant.